Hola, soc Antoni López i soc el director de l'Escola d'Art d'Olot. A les escoles d'art impartim ensenyaments de règim especial i fem cicles de formació professionalitzadora. Important aquest aclariment perquè en molts moments es diferencia la formació professional dels nostres cicles i tenim també l'objectiu principal dels nostres alumnes és incorporar-se al sector professional. Per tant, els nostres cicles de formació professionalitzadora d'arts plàstiques i disseny tenim dos paquets, els cicles formatius de grau mitjà i els cicles formatius de grau superior. Uns per alumnes de 16 a 18 anys i altres per alumnes de més de 18 anys. Tot i que a l'escola podem trobar alumnes de 25, 30, inclús més anys. A les escoles d'art tenim professionals de diferents sectors. Els que segurament és més habitual trobar són llicenciats en Belles Arts, en arquitectura, fotografia, mitjans audiovisuals, mitjans informàtics i recentment hem incorporat la figura de l'orientadora psicopedagògica perquè ens sembla que és molt important l'assistència i acompanyament a alumnes que a vegades necessiten un suport emocional, que és el que en aquests moments les nostres escoles necessiten amb alumnes especialment de 16, 17, 18 anys. Els aprenentatges s'organitzen a partir dels equips docents de cada un dels cicles, és a dir, cada cicle té autonomia de funcionament i cada cicle desplega uns currículums que són els que ens marca la llei per poder assolir unes competències i per poder incorporar-se al món professional. Per tant, cada equip docent té autonomia de funcionament i el que intentem és interrelacionar aquests equips docents per fer projectes reals, especialment projectes que tinguin la possibilitat de desenvolupament, per creuar coneixement, per creuar experiències i per posar en contacte amb el món real de fora de l'escola. El centre s'organitza a partir de, especialment el claustre. El claustre és la peça clau del nostre funcionament, és tot el professorat i la representació d'aquest claustre en diferents grups o comissions. Tenim l'equip directiu, que evidentment és el que d'alguna manera organitza tot el conjunt, però hi ha un consell de direcció que per nosaltres és clau, que és una part de l'equip directiu amb tots els caps dels equips docents que ens reunim un cop per setmana. Aquesta reunió ens permet posar en comú qualsevol aspecte que hi hagi en qualsevol equip docent i, per tant, ens manté al dia de qualsevol aspecte que necessitem corregir o millorar. I el que és molt important és, recentment, la informació permanent setmanal de totes les activitats que es fan al centre a tot el professorat i pas. Les tecnologies digitals al centre s'implementen a partir del Moodle, especialment. El Moodle és un sistema de comunicació que ens funciona molt bé, alumne-professor, i a través de WhatsApp, que és un altre sistema que ens funciona molt bé. Evidentment, hi ha moltes altres línies de treball, però el que, en definitiva, necessitem és estar comunicats permanentment, alumnes-professors o professors-professors, professors-pas, perquè arribi la informació de manera fluida a tots els departaments. La més clara i la que segurament és més evident és que moltes relacions nostres a nivell de comunicació, a nivell de reunions, es fan de manera no presencial. Això és un guany de temps important i és molt benvingut des del claustre perquè ens permet fer altres activitats, especialment en una escola que els desplaçaments són importants. El repte seria saber lligar o saber estructurar o saber relacionar un tipus d'ensenyament que estava molt encartronat, que és el que fins ara fèiem a totes les escoles, amb un nou sistema que ens obliga en els temps actuals, més basat en la virtualitat i més basat en l'intercanvi d'informació, no tant a través de la pantalla o a través de la pissarra. Si som capaços de combinar aquests dos sistemes, penso que assolirem un canvi que és important en el funcionament d'educació.